Despistat, desorientat, batibull dins del teu cap. Avui has decidit que et quedes al llit ben tapat, ben amagat. Fes això, fes allò, mai canvia la cançó. Ja estàs fart, ja n'hi ha prou, però per sort tens un amic. Ves per on, quina sort, tenir algú que t'escolta. Ves per on, quina sort, dues orelles i un sol cor. El Pronònia, aquest en el que ens trobem, va néixer l'any 2000 i està dintre de l'Esplai, que l'Esplai és molt més antic, va néixer més o menys en el 79, i va néixer d'una realitat que és que l'Hospitalet és una població que ha agafat molt de pes de densitat de població en els últims anys, des dels 60 o així, i clar, va néixer en resposta d'això, perquè hi ha molta població, la major part d'aquesta població és classe mitja obrera, per tant molts pel tema sobretot d'accés a el que seria l'educació en noves tecnologies, d'això no era del tot fàcil, i va néixer una mica en resposta a poder donar una mica que aquesta gent, que cada cop eren més, tinguessin un lloc en el qual poder començar a tindre uns mínims de coneixements del tema de les TIC i tot això. Tot i ser, per exemple, per aquest cas, bàsicament podríem dir que és un annex de Barcelona, perquè és que tant metro com tram, vull dir, està molt ficat dintre de Barcelona, i per exemple jo no soc d'aquí de l'Hospitalet i clar, la meva idea sempre era com una cosa molt unida a Barcelona i com un barri més, com qui diu. Doncs he vist que hi ha molt esperit de barri i de poble, o sigui que això és molt maco, que la gent que viu aquí, encara que la major part d'ells no són nascuts a l'Hospitalet, però que tothom està molt content, que hi ha molt, entre la gent hi ha com molt, la convivència és molt bona, vull dir, la gent en general és molt maca, és molt oberta, ho agraeix molt, en el fons gent d'aquí de tota la vida ja en queden pocs, tots han anat convinguent, s'han anat fent seu, i la gent que ve nova no es mira estranya, sinó que és normal, no? Llavors, que hi ha bona convivència, però molt humil el barri, però barri i la població en general, però amb bona convivència. I l'Hospitalet en concret és que hi ha 4 òmnies més, llavors, clar, el que passa és que, clar, com que físicament estem bastant separats els uns dels altres, clar, això fa que la relació costi així físicament, però sí que a través de les TIC, per exemple, a través de Skype, ara en el Flickr s'ha fet una pàgina també on es pengen imatges que ha començat 2 punts òmnia de l'Hospitalet, a penjar imatges de l'Hospitalet des dels punts òmnia, vull dir que hi ha bastanta relació, i la veritat és que jo pel que estic veient, clar, fa poc que estic aquí a l'Hospitalet, però que es treballa molt des dels punts òmnia de l'Hospitalet. Ves per on, quina sort, tenir algú que t'estima. Ves per on, quina sort, una mirada i tot un món. Perquè ens hem ficat a una foto en concret. Si ara jo em fico en aquesta foto, a veure, m'anirà com de l'altra manera, que ho heu dit vosaltres, que va així, i que llavors t'ensenya tots els cantons, i entres just en aquest carrer. Ja, però, per exemple, un carrer de Barcelona... Pues el de la Diagonal, no, ho ha de fer, ho ha de fer. O la Diagonal, o Gran Vía. A ver, vamos por a Barcelona. A ver si sale, aquí. Si no, les vamos a mandar una... Hombre, pero también los ordenadores ya. A Barcelona. A veure, ara ja... Badalona, Barcelona... Doncs ara nosaltres hem de ficar dintre una foto, per exemple, mira, Cornellà, Hospitalet, a veure què surt d'Hospitalet. Clar, jo per adults, la idea és que com que vaig començar ara fa poc, volia saber una mica també com estava el barri, la gent que venia a demanar per poder-se inscriure, una mica el nivell que hi havia. Llavors, ara aquest trimestre he fet els cursos una mica, entre cometes, per veure què passa, i llavors al segon trimestre ja poder fer una oferta que s'adequi més a la demanda. Ara, de moment, doncs, a més o menys tinc un curs de formació bàsic, és a dir, d'engegar l'ordinador. Llavors n'hi ha uns 4 més que serien més els d'iniciació ja més típica d'OpenOffice, i llavors n'hi ha un que és més explícitament de correu electrònic i els altres d'internet, i un que és el del SOC, que és el del servei ocupacional.
I el que sí que m'he donat doncs, és que segurament crec que pel pròxim trimestre hauré d'anar amb la iniciació bàsica a augmentar una mica més el ventall, perquè hi ha molta gent que, o sigui, el tema de l'ordinador encara per molta gent aquí és molt desconegut i bueno, doncs la major part és por, no? O sigui, és com tenen molta por al fet aquest de tocar-ho, fer-ho malbé, de no saber-ho funcionar, doncs també molta inferioritat vers, per exemple, és que mi nieto o és que, saps? Vull dir, falta molta seguretat, molta, o sigui, el que és por, bàsicament el que tenen, no? Vull dir, llavors, la primera reacció sempre és aquesta de quasi arriben aquí i encara que ja portin ja unes quantes classes no obriran l'ordinador fins que tu no els diguis obriu-lo, no? O no entraran a l'internet fins que tu no dius entreu. I sobretot és això que veig, bastanta por i inseguretat vers l'ordinador, a l'internet, no? Els joves venen per la tarda, de fet els porta la Mireia, que és l'altra dinamitzadora que hi ha aquí, i els joves, clar, ja des dels 4 anys fins als 13 anys, per tant l'oferta és molt variada. Llavors també hi ha un grup que són els Indi, que és un grup de nanos amb més problemes per prestar atenció, diferents tipus, i llavors doncs, bàsicament fins al més o menys el que es vol molt amb els nanos és fer-los veure que com que ells sí que estan ficats al món de les TIC, vull dir, ells ja han nascut amb això i l'internet i això, doncs fer-los veure que les TIC no només és l'internet, sinó que hi ha altres, per exemple, amb un GPS també és noves tecnologies, del mòbil, càmeres de vídeo, llavors se'ls intenta fer una cosa molt més dinàmica, no només sempre posar-los davant de l'ordinador, sinó també fer jocs o fer fotos o experiències diferents o fer tallers que no només siguin només amb els ordinadors, ja sigui això mitjançant el tema de fotografia. O sigui, amb aquests el que se'ls ha de fer és treure'ls una mica d'allà i veure que altres coses també hi ha noves tecnologies en altres coses i si fa un vídeo, fer fotos, això no sempre es queden a l'aula, sinó que moltes vegades surten més i llavors també una mica d'integrar una mica el que és l'estic amb el tema una mica més d'escola, escolar, deures i tot això. Preocupada, capficada, neguitosa, atabalada. Algú et diu, no serà tant, però potser per tu és molt important. Són moments de soledat i de voltes dins del cap. Malgrat tot tens algú ben a prop al teu costat. Ves per on, quina sort, tenir algú que t'escolta. Ves per on, quina sort, dues orelles i un sol cor. Aquí els ordinadors que tenen, clar, no són els ordinadors que tenen a casa seva, llavors, vull dir que hi ha molts recursos actualment els que per falta d'informació de la gent es perden o no s'utilitzen i molts d'ells, a més, són gratuïts, no? Per exemple, aquí, a part de ja treballar amb el que és el programari lliure, el Mozilla, l'OpenOffice, explicar-los que Windows no és l'únic sistema que hi ha al món, sinó que n'hi ha molts d'altres, pàgines on es poden descarregar coses gratis, que no sempre en el món de la informàtica no pagant vol dir que sigui més bo, sinó que lliure hi ha molts programes que són molt bons i això un dia parlant de tot això va arribar el tema del wifi, que hi ha molts llocs que tu pots anar-te a connectar amb el teu portàtil perquè molts d'ells són gent gran que potser no se necessiten tindre un ADSL a casa de 50 euros al mes, no sé què, perquè es connectaran poc. I molts, llavors, que per exemple a la biblioteca, que just és un edifici que tenim aquí al costat, es poden connectar amb el seu portàtil i a més així de part també els hi va bé perquè surten i una mica ho porta tot. Llavors, clar, mostrar una mica aquests recursos que hi ha així de connexió gratuïta i tot això, clar, va sortir la pregunta que moltes vegades pequem nosaltres de donar per sobrefet que ja saben que aniran amb l'ordinador allà i com em connecto amb el meu portàtil. Llavors, no sé com va anar, que algú va dir que al parc aquí d'Esplugues, de Llobregat, de la Solidaritat, que res, que ens queda 5 minuts aquí, l'Ajuntament havia instal·lat el wifi. Doncs els vaig dir, ostres, mira, un dia agafem els portàtils i en comptes de fer, així també ens toca el solet, que aquests dies encara n'hi ha i tot, i anem allà i us ensenyo a connectar-vos amb wifi amb el vostre ordinador per quan vulgueu anar, no sé si mai aneu més que en un hotel, si aneu en un hotel heu pagat una habitació i us doneu un dret a wifi o una cafeteria o per poder aprofitar tot això. Sí, ja va començar al setembre, ja va passar un grup i ara fa la setmana passada va començar l'altre grup del mòdul A
Doncs bé, perquè clar, en el moment en què estem, doncs clar, és un moment així bastant problemàtic i clar, la gent ve bastant desesperada. Llavors, doncs, bueno, jo el SOC és el primer cop que el faig, que el programa encara no l'havia fet mai, perquè allà a Berga no la tenim, aquesta col·laboració, i doncs, bueno, ho trobo molt interessant, doncs, perquè tractes un dels altres punts que l'OMI moltes vegades, per falta de temps i perquè t'absorbeix tant el dia a dia de les classes, etc., deixes de banda, que és la línia així més laboral, de la recerca de feina. Moltes vegades també tu no saps com abordar-la, perquè clar, avui en dia està tot tan desbordat que no saps per on anar, i bueno, quan des del SOC hi ha una mica de pautes i això, que llavors tu més o menys pots anar encaminant una mica el que veguis. I bueno, bé, ho trobo és molt positiu. Ves per on, quina sort, tenir algú que t'estima. Ves per on, quina sort, una mirada i tot un món. Ves per on, quina sort, tenir algú que t'escolta. Ves per on, quina sort, dues orelles i un sol cor. Ves per on, quina sort, tenir algú que t'estima. Ves per on, quina sort, una mirada i tot un món. Bueno, doncs el projecte de futur, jo ara de moment és el demanar l'acreditació per les ACTIC. Ara estem en ello, estem així fent una mica la memòria i això, perquè llavors seria molt interessant, perquè ja que l'aula és àmplia, no? Vull dir que l'espai hi és, llavors doncs, poder demanar aquesta acreditació que donaria molt més joc també al punt Òmnia. Parlant d'això del SOC, no? També gent que ara avui en dia està a l'atur, que n'hi ha molta, aquí a l'Hospitalet n'hi ha bastant atur, llavors és una manera també de dir, bueno, mira, estàs fent alguna cosa, saps? Vull dir, pots treure un títol, que cada cop és un títol que es demanarà més, que és un títol que conforme tens uns mínims coneixements, vull dir, jo crec que donarà molt de joc al punt, llavors la idea també és de cara al trimestre, bueno, quan ens comencen a donar l'acreditació, no sé si serà l'any que ve o potser haurem d'esperar una mica més, poder fer ja també programar alguns cursos encaminats a les ACTIC i llavors també hi ha un projecte que ara estem en ella també amb els comerciants d'aquí al barri, perquè també és un barri que és molt potent amb el tema així de l'associació de comerciants i clar, vull dir, parlant amb ells, el que m'he donat compte és que clar, mai no tenen cabuda els cursos perquè clar, en els seus horaris són uns horaris molt complexos, el d'un comerciant. Llavors, doncs, estic en contacte amb el president de l'associació de comerciants per veure, doncs, de cara al trimestre que ve, fer un curs especial per ells, acordar un horari entre jo i ells, perquè a més també és un col·lectiu que necessita també el tema de les TIC i renovar-se i tot, no? Doncs jo, molt positiva. De moment jo crec que és d'aquelles feines que no... El típic que t'hi acabes trobant, vull dir, potser hi ha gent que no, però jo m'hi he acabat trobant, i que molt a gust, vull dir, d'aquelles feines que pot ser molt tu, sigui jo, almenys jo, la meva manera de fer, de pensar, molt coherent, saps? Vull dir, pot ser molt tu i que et dona molt, o sigui, et dona molt, aprens molt també, perquè jo, per exemple, tot el tema de les noves tecnologies, vull dir, la veritat, no era d'aquelles que sigui em desesperava i m'ha donat, és una feina que reconec que m'ha donat molta paciència, o sigui, sobretot, ja no només amb les noves tecnologies, sinó amb la gent, o sigui, és una qualitat d'aquelles que la veritat em pensava que no la tenia tant i sí, no? Que m'ha sortit molt aquesta qualitat i estic contenta doncs, perquè és una qualitat bona que si la puc ficar a la meva vida privada també anirà genial, no? I això, no? I d'adquirir coneixements nous i bueno, que en moltes coses veus que el futur va per aquí, no? L'educació, les noves tecnologies. Fins i tot arran d'això ara he començat a estudiar una altra carrera que potser no l'hagués estudiat si no hagués entrat mai en el món de les TIC i la formació, que és pedagogia, perquè veig que, no sé, m'ha agradat molt tot el tema formatiu i bueno, doncs que si puc encaminar-me una mica més cap aquí i ara amb unes eines, perquè clar, com no vinc del tema... O sigui, no tinc prou eines potser que hagi anat estudiant, ho he anat fent tot bastant per intuïció i ara veig que a vegades em falten algunes eines i això, i clar, m'ha motivat prou la feina i m'ha interessat prou com per estudiar la carrera, o sigui que molt positiu.